Lo castell de l'harmonia, de Jeroni Rosselló i Ribera. Regina gran, vell amor, tal un puig coronat d'arbres que domina monts i plans, hi ha el castell de les 7 torres, de los 7 portals morats. Que n'és d'hermosa la reina, que habita dins est palau, que n'és la reina de rica, i lo castell que n'és dalt. Lo merlet de més amunt té la senyera onejant, de drap n'és de plata fina, amb un sol tot d'or brodat. Lo castell de l'harmonia li diuen los naturals, perquè en surten sospirs dolços, en surten dolços cantars. 7 donzelles té la reina que sempre la cort li fan, i 7 gentils cavallers li guarden los 7 portals. Elles són sabidoria, bellesa, fe, veritat, virtut, puresa, esperança, totes 7 d'estirp real. I los cavallers, amor, enteniment clarejant, l'entusiasme, lo poder, enginy, sentiment, cor franc. Gran fama logra la reina per son parlar celestial. Per això són molts qui l'amen, més són pocs los estimats. Venturós qui la pot veure, sens lo vel que porta al cap. Més venturós si ell el mira, si somriu, fortuna gran. Molts n'hi pugen, molts n'hi pugen, molts romeus se n'hi han pujat. Més quasi tots se'n davallen, de desdeny los cors nafrats. Quina llança hi ha prou fina, que dels cavallers guardians en los escuts no se rompia, en los escuts de diamant. Quina mirada hi ha tendra, quina paraula, qui bast, per guanyar les donzelles que guarda a la reina fan. Los qui s'hermosuren vista, meravelles n'han comptat, i el món suspès ou encara, ou l'eco de son parlar. Sabeu, és lo so d'una arpa, perdut de nit per l'espai. Sa semblança n'és lo sol, que té la mar per mirall. Quan per maig mira la terra, reverdeixen tots los camps. Mira el cel en nit serena i roman tot estrellat. La nit la rosada plora, quan ella a dormir se'n va. L'ocell canta, la flor s'obri, quan ella es vol despertar. Oh, que n'és de trista cosa estar d'ella enamorat i rendir-se a mig camí del sender per on hi van. Pelegrí, bon pelegrí, pelegrí del món cansat, on te'n vas per estes penyes? Camina, caminaràs? Jo me'n puig muntanya amunt, jo me'n vaig pelegrinant, ferit d'amor d'una reina que som des que som nat. Jo vull que se l'he mastís, jo vull que se l'he abraç, i daré tota ma vida per morir dins son palau. Sent que l'ànima il·lumina, que del cor les ales bat, i sent per tot sa presència sense poder-la veure mai. La sent dins la llum del cel i dins los núvols daurats, dins los vells colors de l'iris, dins la pluja, dins lo llamp. Arran va per los boscatges i puja per los penyals, s'asseu de vora los rius, passeja vergers i prats. N'és lo sospir del ramatge, n'és l'espuma de la mar, n'és lo perfum de les roses, n'és del rossinyol locant. No hi ha res de vell, de noble, en el món no hi ha res gran, on no hi senta son alè l'ardor de son foc sagrat. Jo vull viure sols per ella, jo cantant vull aspirar, vull que me'n don la mà esposa, vull que l'ànima m'inflam. Animeta, llum de Déu, lo camí te cansarà, deixa lo pes de ton cors, que t'emportes rossegant. Eixampla tes ales blanques, pren ton vol fins allà dalt. Colomet, volta la terra, volta i torna-la a voltar. Déu te guarda los falcons, dels esparvers i milans, de les fletxes de los vicis,
De los vicis, Déu te'n guard. Molts han d'ésser que envejosos a ton cor li apuntin l'arc. Més la fe serà la força, tantes ales trobaràs. No hi haurà secrets per tu dins l'obscur del cor humà, ni tindrà el futur cap sombra, ni cap sombra lo passat. Cantaràs lo bé del món, ploraràs del món lo mal. Colomet, volta la torre, volta i torna-la a voltar. De la gòtica finestra, posa't damunt los pilans. Passa sales, passa alcoves, passa cambres de crestall. Si et demanen sant i senya, poesia els respondràs. Glòria a tots los qui se'n venen, dolça música et dirà. En lo jardí llavors entra, on ton ídol trobaràs, i posa't sobre el llorer immortal. I arrencant sols una fulla, i amb ton bec l'emportaràs per la glòria d'un sol nom que dins lo cor tinc tancat. Heu escoltat Lo castell de l'harmonia de Jeroni Rosselló i Ribera.